Hola, mitjançant aquesta gravació que estic fent en aquests moments, li estic advertint que tots els lletreros del seu local estan en castellà i que del local social estan en castellà. A partir d'aquest moment, vostè té l'obligació de posar-los com a mínim en castellà. En català? Sí, en castellà i en català. Però si vol en castellà, com m'ha dit, doncs en castellà també. Però el català no li pot faltar. Alguna cosa a al·legar, com m'ha dit abans, que estaríem per l'any que ve? O no ho dirà amb la gravació? ¿Tienes una caja para Una caja de cartón. una caja de cartón? Res a al·legar? Nada que decir. Molt bé. Doncs posaré vegin el senyor, el propietari, tot en castellà i el local social. Està representant. A més, per fora també en castellà, la tortilla de patates també en castellà, absolutament tot. Fins i tot les pistes. Absolutament tot en castellà. El senyor no té res a al·legar. Serveixi aquest mitjà com a prova. Sempre s'ha parlat català a Amèrica, sempre.